Els infants ja han sortit de l'escola i comencen els preparatius pel primer cagatió de la campanya 2015 de Nadal i Reis del Botmol, l'Associació de Venedors del Mercat Municipal i l'Ajuntament. L'escenari és la plaça de la Creu. Nens i nenes, pares i mares i avis i àvies es troben davant de l'escenari i la cua s'allarga uns 100 metres. Els infants juguen esperant el gran moment d'agafar el bastó i fer cagar el tió, que es troba dalt de l'escenari amb la seva barretina i la seva manta. El primer cagatió, que enguany arriba a la tercera edició, sempre es converteix en l'inici de la campanya de Nadal. Des del govern es destaca que els botiguers ajuden a mantenir vives les nostres tradicions a l'esfera pública i que comprant a Molins de Rei es fa vila. Són els que fan un gran esforç per portar-nos sobretot el que és a l'ambient més nadalenc. Ells són els que ens ajuden a que realment hi haguin llums de Nadal i que animen els carrers de Molins de Rei. Són els que impulsen tradicions com el cagatió que comencem avui. Són els que fan la fira, com molt bé deia, aquest cap de setmana, la fira de Nadal, on tots podrem comprar molts productes relacionats amb el Nadal. I a més també d'aquí una setmana fins i tot tindrem el tren, que també gaudeixen molt els nens i nenes. Jo els agraeixo que ells facin aquest gran esforç per mantenir diguéssim, aquest esperit de Nadal, especialment pensant en els nens i les nenes. El Nadal sobretot és perquè ells gaudeixin i pensem en aquestes èpoques amb la solidaritat i mirar d'ajudar sempre amb els altres. Per tant, jo el que volia és això, agrair-los molt tot aquest esforç que feu i que nosaltres, d'alguna manera, també tota la gent de Molins, els hem de tornar fent allò que és essencial perquè ells puguin mantenir la vila com és, que és justament mirant de comprar tot allò que puguem a la nostra vila, perquè jo sempre explico i sempre dic que la millor manera de poder ajudar a sortir de la crisi i ajudar la gent que passa malament també és mirar que el nostre comerç tiri endavant i per tant comprar també aquests dies tan especials a la nostra vila. Els nens i nenes pugen a l'escenari en petits grups. Cada infant rep un bastó i l'objectiu serà el d'aconseguir que el generós tió cagui com més millor. Canten la cançó i de sota la manta vermella segur que hi apareixeran llaminadures i sorpreses. Vinga, una, dues i tres. Veig que sí, eh? Que bé que us porteu. Ala! Ja us agrada això que us caga? Els infants podran tornar a fer cagar el tió els dies 17 i 22 de desembre, a la plaça Catalunya i a la plaça del Mercat, respectivament. Però aquestes no són les úniques sorpreses preparades pels comerciants i botiguers de la vila. A més, la setmana següent començarà el tren de Nadal, que jo penso que a la mainada li agrada molt i també hi esteu tots convidats. Només falta que porteu el corresponent tiquet per pujar-hi. La Fira de Nadal arribarà enguany a l'onzena edició i es farà els dies 11, 12 i 13 de desembre. Del que es tracta és de dinamitzar el comerç local, que ofereix un gran nombre de productes i serveis. I teniu unes botigues fantàstiques a Molins de Rei que tenim pràcticament de tots i esteu tots convidats. Després de fer cagar el tió s'agafa gana. Per aquest motiu els botiguers preparen xocolata i coca i els infants poden tornar a agafar energia. El simpàtic tió sortirà a les places altra vegada els dies 17 i 22 de desembre.